I ara farem el cap d'un gos. Llavors agafem la punta d'aquí a dalt i la dobleguem fins a ajuntar-la amb la punta d'aquí a baix. I ara tornem a doblegar, agafem aquesta punta d'aquest cantó i ho dobleguem fins a l'altra punta. Ara ens ha quedat aquesta forma. Ara tornem a obrir i aconseguir aquesta forma i agafem aquesta punta per fer les orelles del gos i la dobleguem així. I fem el mateix amb l'altra punta. Agafem i ho dobleguem cap a baix i així. Molt bé, doncs ara ja tenim la cara del gos, les dues orelles i ens falta el nas i la boca. I el nas dobleguem la punta que tenim aquí sota cap amunt. I ja ho tenim. Ara només ens falta dibuixar els ulls. Aquest serà el nas. I amb el bigotis també li podem fer aquí al costat i la boca. I ja tenim el nostre gosset. També li podeu decorar, li podeu posar aquí un llacet, per exemple. O el que més us agradi. Ara agafem aquesta punta i l'ajuntem amb aquesta punta i dobleguem el paper. Un cop que ja ho tenim doblegat i coincideixen les puntes, ho tornem a obrir. I fem el mateix amb les altres puntes que ens queden. Ara dobleguem cap a aquest bàndol. I que coincideixin les puntes. Ja ho hem doblegat, ara tornem a obrir i hem de tornar a doblegar per la meitat, que quedi aquí pel mig, la punta a punta. I quan ja ho tenim doblegat per la meitat, ho girem i ho posem en vertical. I un altre cop ho dobleguem per la meitat, que quedi un quadrat més petitó. I quan ja ho tenim doblegat, ho desdobleguem tot i obrim fins com estava al principi. Ara tenim aquí així el quadrat i aquí tenim un espai. Fiquem el dit i veieu, si empuixem, mireu quina forma fa. Ara hem d'aconseguir aquesta figura. I dobleguem bé. Ara ho girem i donem la volta i ens queda així. Ara li fiquem el dit per aquest cantó, un espai, ho posem així i ho dobleguem fins que ens quedi un altre triangle. Ja hem aconseguit el triangle i ara el posem en vertical, el girem. Molt bé, doncs ara per fer les aletes del peix, dobleguem aquesta part així per la meitat, tenint la punta aquí al mig i ho dobleguem. I fem el mateix amb la part de sota. Ho dobleguem. Ben doblegat que s'aguanti. I ara ja tenim les aletes del peix. El girem. I ja tenim el nostre peixet. Amb els ulls, li he fet unes celles i unes pestanyes i amb la boca. Thank you.